Balears és la tercera comunitat autònoma amb l'aigua potable més cara de tot Espanya. Són dades que ha publicat avui l'Institut Nacional d'Estadística referents a l'any 2014. Llavors, el cost unitari de l'aigua a les illes se situava per damunt dels 2 euros per metre cúbic. Només Catalunya i Múrcia superaren aquestes xifres. Així doncs, el preu de l'aigua a Balears se situa 30 cèntims per damunt de la mitjana nacional i pràcticament duplica el de l'aigua a Galícia. Cada ciutadà de les illes gasta 124 litres d'aigua al dia, un 12% manco que l'any anterior.